Bé, continuem en Joaquín. Continua visitant les terrasses dels hotels de la ciutat. Un cop més n'ha triat una de les més noves, més estiloses, i en aquest cas també una de les més elevades. A 100 metres d'alçada les coses es veuen d'una altra manera, especialment si ets client o visitant d'un hotel de 5 estrelles com el Catalonia Renaissance Fira a Barcelona, on aquesta nit s'inaugura la seva terrassa. I que com es veu la vida? Doncs com una festa on passen coses poc convencionals i amb vistes magnífiques de la nostra estimada Barcelona. Soc una persona molt de vertigen, em fa una mica de por. Sí que és veritat que també sóc valent i una festa en un lloc com aquest, jo havia de pujar. No t'ho pots perdre. És així, és així. Estem a més de 100 metres d'alçada, 110 aproximadament, estem al Renaissance Barcelona Fira, a plaça Europa. Un dels últims hotels que ha arribat a la ciutat. Exactament, portem menys d'un any oberts, fem el primer gran esdeveniment aquí a la terrassa. Un hotel, aquest, que em sembla que ha estat dissenyat per Jean Nouvel, que té una coberta vegetal. És que és d'aquestes coses que quedes molt parat. A banda, senyors i senyores, que si pugen per l'ascensor, potser que l'estómac puja cap aquí. Sí, sí, aquest edifici l'ha dissenyat l'atelier Jean Nouvel i Ribas i Ribas, i bueno, té moltes peculiaritats, i la més interessant és un jardí vertical, quasi 300 palmeres, més de 30 espècies diferents de vegetació, o sigui que és una meravella. Estem al Global Day of Discovery. Ah, felicitats, sí. Perquè la família Renaissance avui està en un dia així festa, especial. Sí. No? Aquest dia tots els hotels Renaissance del món, que són més de 150, organitzem la festa del descobriment. Llavors nosaltres hem volgut tenir com a leitmotiv d'aquesta festa l'aigua, perquè per nosaltres és la font de la vida del nostre jardí. Teniu aire i teniu aigua, aigua. També. Sí, bé, tenim aquesta elements. Piscina que és de 21 metres de llarg i la peculiaritat és que és negra, com el Jean Nouvel té aquestes coses. Llavors al voltant d'aquesta piscina succeiran diferents coses. Tindrem un espectacle de bombolles, de sabó, música en directe i el més espectacular un ballet aquàtic. Tu hi participes o no? No, ja m'agradaria. Participen exnadadores, exintegrants de l'equip nacional de natació sincronitzada. Jo no sé si tu tienes mal d'altura, si has tocado alguna vez a más de 100 metros sobre el piso. He tocado en barcos que se mueven, por suerte este edificio no se mueve. Esperemos que no, si no asusto va a ser bonito. Que se mueva un poco, porque eso quiere decir que la gente baila. Tenemos la piscina aquí, lo digo por si echas de menos el barco, en algún momento puedes hacer la bomba. No creo que no sería conveniente. Básicamente es un grupo de soul, de R&B. Bueno, que tiene el objeto de hacer bailar a la gente un poco, hacerlos pasar a todos un buen rato, ¿no? Leamington the Boogie, I'm Every Woman, siguiendo con la mística y eso. Y después, cosas de Corinne Bailey Ray, más tranquilas. Ah, algunos temas de Ray Charles también. O sea, hay algo para aperitivo y hay algo para bailar. Sois los elementos. Agua, aire, tierra, fuego... Sí, todo, sí. Ella es acróbata, controla l'aeri, posem foc i l'aigua ja la tenim de per si. Heu participat al campionat, sí. I està bé això després de diversificar tot això que en sabeu, poder mostrar-lo en altres escenaris, altres ambients. I tant, i tant. Després de tantes hores entrenant a l'aigua, veient la ratlla, repetint, doncs li traiem aquesta vessant una mica més artística. Nosaltres vam acabar de competir, ens vam dedicar al món de la faràndula, teatre musical, vam conèixer una mica més aquesta vessant més artística, llavors vam fer com la barreja de la part més esportiva de la sincro, barrejat amb una mica més artístic, i el resultat és aquest. Home, i ara està molt de moda la sincronitzada i va bé que es parli. Tenim un mundial ara aquí a casa, les noies. Demanem el màxim suport de la ciutat de Barcelona cap a les noies, perquè estan fent un treball magnífic, tenen una entrenadora fabulosa i cap endavant. Aquesta és una terrassa oberta, puc pujar ja al cel? A partir de les 8:30 a 9 de la nit està oberta la ciutat, còctels estupendos, vistes meravelloses i un clima espectacular. We'll be right back.